Què representa el rugbi per tu? Doncs el rugbi per mi, primer de tot, doncs són els amics, perquè és on ens vam conèixer tota la colla, i des dels 8 anys hem estat jugant junts i compartint molt bons moments i aprenent la vida junts. La família, perquè hem compartit molts moments també amb la família del rugbi, amb els meus pares, ara amb el meu germà, amb la meva dona i els meus sogres. I bueno, és com bé diu la frase, no? El rugbi és una escola de la vida que em sembla que a tots ens ha après molt, ens ha aportat molt i ens ha de seguir aportant molt tots els diumenges quan anem d'espectadors. A part d'això, doncs, també involucració i bons moments amb els amics de la Junta amb qui hem passat i, bueno, i avui amb tots vosaltres. Una anècdota. Home, anècdota, jo la que recordo millor i la que més tinc al cor és la final que vam guanyar amb l'equip fa uns quants anys, amb els nois, vull dir, van ser, això et paga totes les hores que et pots passar al despatx com a junta, i bé, ja et dic, vull dir, molt bons moments, recordo quan vam mantejar els jugadors allà al camp, doncs ens ho vam passar molt bé, la veritat. Moltes gràcies, nen. A vosaltres.